El mot partida prové del terme llatí partita, forma femenina del passat de partire, que significa partir, vaja. Partida té un bon grapat de significats diferents. Per exemple, a nosaltres ens agrada tancar la setmana amb una partida de dòmino. Parlem de partida per a fer al·lusió a la divisió territorial que forma part del terme municipal d'un poble. De segur que heu sentit noms com partida del jutge o partida del mas. Partida és també el registre i la còpia que pots demanar del bateig, el matrimoni o la defunció. Als comerços es parla de partida com la quantitat de gènere que es pot transportar. Així, hi ha la partida d'oli, de xufa o de cacaus i tramussos, que no poden faltar en un bon esmorzarò. Per últim, partida fa referència a l'acció d'anar-se'n. I això és el que fem nosaltres en estos moments, tancar la porta i apagar la llum. Au, cacau!